Aquesta setmana feinejarem per tot i amb molt bona companyia. Primer visitarem Calapí i coneixerem aquestes dues germanes pastores i les ajudarem a tot el que podem. Vosaltres m'heu de dir el que hem de fer. Sí, mira, Andalus, tu veus cap allà? Sí, cap allà, dins d'aquest corolet. A sa pobla, entra i entra, aprendrem un parell de consells pràctics per espantar i allunyar ocells de les nostres plantacions. Aquell fil, canelons, per gorrions, perquè no les que mongen. Avui parlarem d'un ofici pràcticament desaparegut, el vell i dur ofici dels miners. O si anaves a un puesto que digués Malaia, hi anaves a llum todeo. Doncs quan se pagava hi havia Malaia, hi havies de tornar a reia. En el repost vos faré un fideu de patata, com els que feia ma mare, i he fet moltes de vegades en el restaurant. Ben, què trobes en aquests fideus? Quins fideus? Oh, que som de guàmbit, ha quedat molt bé. Web, com anem? El programa líder del dijous a IB3.